Hola, sóc el Francesc i avui presentaré un tema de l'Àrea Terra, la por i l'actitud davant la vida. He reflexionat molt sobre la por i les inseguretats que també es manifesten a fora de la Terra i que és un tema que ens concerneix a tots. Com a ésser conscient que ets, vius immers en una sopa de freqüències que està sempre influint en tu i en el teu estat d'ànim, al mateix temps que tu influeixes en ella. N'és un flux continu d'intercanvi i aquest intercanvi depèn de múltiples factors entre els quals es troba estar submergit en una dualitat a la qual la part negativa està molt més present i com a conseqüència aquest cúmul d'energia negativa tiba de tu intentant interrompre i eliminar la trava que per a ella suposa la freqüència que no és pas concordant amb la seva llei de freqüències dominants. Quan això succeeix i si no estàs en aquest moment suficientment estable mentalment i emocional, comencen a aparèixer les pors. Por com a arrel de tot allò que ens frena a la nostra vida diària, igual que ho fan altres emocions negatives, com poden ser els bucles d'ira o de tristesa, però no entraré pas en tot això ara. Parlo de la por perquè és l'oposat a l'amor. Amor com a precursor de la llum, allò que ens motiva, allò que ens estimula, allò que ens mou. Por com el més gran dels frens que pots arribar a tenir, allò que paralitza, allò que anihila. Però, com diu Lao Tse, no n'hi ha il·lusió més gran que la por. Quantes vegades hem deixat de fer alguna cosa per la incertitud i les nostres pròpies inseguretats? A més, sabent que això està lligat a una reacció que suposes que apareixerà com a causa i efecte i que en realitat és possible que mai no succeeixi. És a dir, t'enganxes en «i si passa això?», en un bucle de pensament condicional i de vegades aquest possible i desencadenant efecte negatiu pot no tenir ni tan sols res a veure amb tu. Per exemple, tens por de ser jutjat o que els altres pensin malament de tu. La persona que et jutja està reflectint el que porta a dins seu, alguna cosa que potser li molesta de tu. Hi ha molts dies, moments o experiències que defineixen el patró de comportament de la persona, però al cap i a la fi no té pas poder sobre tu si aprens a entendre què és l'escenari de l'altre qui parla per ell. O potser t'has sentit diferent a la resta i has tingut por de semblar ignorant o un boig, de quedar-te sol pel rebuig dels altres. Això és quelcom molt comú entre les llavors estel·lars, perquè no s'adapten bé a l'estar més connectades i properes a la font, i perquè la freqüència del col·lectiu terrestre les empeny a vibrar en la seva mateixa línia. Però és que no té això el seu cantó positiu? Significa que busques quelcom més profund que la resta, evolucionar la teva consciència, aprendre i enriquir-te, que no et sotmets a allò que clarament
és una tendència de rusc. Estigues orgullós de ser diferent del sistema de les persones més Matrix. No et rendeixis de ser tu mateix pel reconeixement dels altres. Treballa la teva força interior per tal de no caure en allò que no et defineix com a persona. Si tens por a perdre allò que més t'importa, qüestiona't si de veritat això que creus que necessites és imprescindible en la teva vida. De vegades tenim por de perdre algú amb un punt de vista i una mentalitat molt diferent a la teva, i tard o d'hora, de forma natural, estarà destinada a continuar el seu propi camí. Això és perquè en el fons tots dos vau acordar que necessitàveu això pel vostre coneixement i estar junts us estanca. Us poseu en mentalitat de dependència. Però si la persona o allò que més temps perdre és veritablement valuós, aleshores atura la teva ment, no la deixis continuar creant aquesta realitat que no vols. Recorda que els teus pensaments poden ser molt constructius, però també molt destructius. La teva realitat la fas tu amb allò que penses i enfocar-te en allò que et fa por és precisament el que fa que la teva por es manifesti. Tal com la petita Mary expressa al seu vídeo, mateixos esdeveniments, diferents significats. A l'extrem físic del seu extrem espiritual, tu mateix te n'adones quan desencarnes de que no ha estat pas per a tant allò que paties al plànol material, que de fet ha estat molt enriquidor i que pots tornar a dissenyar allò que et doni la gana fer a la teva propera encarnació. Que pots fer tot allò que et plantegis perquè des d'aquest cantó no tens aquesta por que et frena. Llavors jo et pregunto, si pots fer tot allò que vulguis, motivat per les ensenyances i el creixement que et torna allò que fas, per què no començar ara? També vull dir-te que és normal sentir por davant de situacions que són noves, quan allò que t'hi jugues és molt valuós i important per a tu. No es tracta de no sentir por mai. La por tendeix a estar basada en males experiències anteriors, com ara traumes, i de vegades s'ha de saber destriar del que amb lògica creus que és un avís per a cuidar allò que estimes. Però és aquí on tu, una vegada més, has d'exercir responsabilitat pròpia, mirar més enllà d'aquesta capa gruixuda que n'és la por, que està anul·lant el teu judici, i valorar amb enteniment i ètica la situació que encares per triar com actuar, de manera que si decideixes no actuar, no hagi sigut pas per culpa de la por. La decisió i la responsabilitat sempre ha de ser d'un mateix. Tu decideixes el valor que li dones a tot. Tota emoció es pot transformar amb la nostra manera de pensar i de veure les coses. Cerca la teva motivació. És la que atraurà el teu punt de vista cap al cantó positiu. Canvia el xip ara.
Canvia la teva mentalitat. No esperis que et mengi de dins cap a fora. Si estàs enfocat a les coses negatives, inclús després de desencarnar, generaràs aferraments i aquests aferraments et portaran a bucles. Si intentes desesperadament encaixar en una societat que només et rebutja, t'acabaràs destruint per dins. Si t'aferres a quelcom material, si t'aferres a quelcom material o a una persona que no desitja tenir la teva mateixa experiència de vida, no creixeràs pas espiritualment ni com a persona. La teva por és l'única cosa que et paralitza. El teu pensament i la teva actitud envers la vida és tot el que tens. Tu, com a atma, oblides moltes coses. Si així ho desitges, el teu jo més expandit, és a dir, repeteixo, tu, com a atma, oblides moltes coses. Si així ho desitja el teu jo més expandit, i entre totes aquestes coses n'oblides que has baixat amb la major de les valenties, essent perfectament conscient de que tot allò que et frenarà ets tu mateix i les teves idees. Res més que això. Però sempre tindràs a la memòria quelcom molt important, perquè va amb tu i no pots separar-te d'això. La teva essència, els teus gustos i la teva forma de ser. Així doncs, pots trobar la teva missió, motivació o com vulguis anomenar-la. En aquelles coses que et fan feliç, utilitza'l com a guia i enfoca't en elles sense expectatives. No et posis límits abans ni tan sols d'haver-ho intentat. Mari també va tenir dubtes. No sabia com funcionaria el seu canal. Va haver de començar de zero en el muntatge dels seus vídeos. Sael i jo també ens vam aventurar amb algunes inseguretats, però com va dir algú a qui aprecio molt, tot lo gran i innovador comporta riscos. Accepta'ls i surt de la teva zona de confort. Sempre n'hi haurà incertesa. No et distreguis. Visualitza i posa't en marxa. Siguin lliures i responsables de llurs vides. Vostès poden amb tot i molt més. Arien DR. Gràcies a tots per compartir, per participar, pels likes i comentaris. Gràcies als moderadors. Sempre al meu cor.